Sabies que hi ha una tècnica que pot ajudar els teus alumnes a aprendre millor? Avui us revelarem què és i com aplicar la repetició espaiada, una de les millors tècniques d'estudi basada en l'evidència. Benvinguts a un nou episodi del nostre canal on parlem sobre docència, noves metodologies i aprenentatge de la llengua. Avui tenim un tema fascinant per compartir amb tots vosaltres, especialment per a aquells docents d'infantil, primària i secundària que ens esteu veient. Avui parlarem de la repetició espaiada, una tècnica d'estudi que, juntament amb el repàs actiu o Active Recall, que ja vam veure en un vídeo anterior i que us deixarem a la capseta a la descripció, pot transformar la manera com els nostres alumnes aprenen i retenen informació. A més, explorarem com podem aplicar-la a l'aula més enllà de com ho fem en la llengua catalana amb DocuEdu, per millorar la memòria a llarg termini dels nostres alumnes. Així que si estàs preparat per deixar de sentir els teus alumnes dir que no recorden el que expliques a classe, comencem! Hola, profe! Esperem que estiguis tenint un dia espectacular i que estiguis tan motivat per portar el teu alumnat a un altre nivell com estem nosaltres. Jo sóc en Mario. I jo la Laura. Ens alegra molt que siguis aquí amb nosaltres al nostre canal de YouTube. En aquest episodi explorarem com la repetició espaiada pot transformar les tècniques d'estudi que utilitza el teu alumnat per ajudar-los a aprendre millor i recordar la informació durant molt més temps. Si et preguntes com ajudar els teus alumnes a aprendre en menys temps i de manera més efectiva, aquest episodi és per a tu. Abans de continuar, però, et convidem a subscriure't al nostre canal i activar les notificacions per no perdre't més vídeos on t'explicarem com aprendre de manera més efectiva per ser més productiu amb les poques hores de les que disposem a l'aula o com utilitzar millor els materials de llengua i de llengua a la teva aula. I recorda, també ens pots seguir a les xarxes socials per veure quan hem penjat un nou vídeo. Per entendre millor la repetició espaiada, primer hem de parlar sobre la memòria a llarg termini. Aquesta memòria ens permet retenir coneixements, experiències i habilitats durant períodes prolongats. Ens permet recordar com anar en bicicleta o com conduir un cotxe. En posar en pràctica aquests coneixements i experiències en diferents moments, contextos, el que fem és enfortir aquestes connexions neuronals. És com quan cuidem una planta, oi? Si la reguem i cuidem regularment, creixerà forta i sana, però si l'oblidem, possiblement no sobreviurà. Exacte, no com a mi, que no me duren les plantes. Ho corroboro. A l'aula no volem que els nostres alumnes només memoritzin per a una prova, sinó realment que interioritzin la informació, la comprenguin i després la sàpiguen utilitzar, veritat? Exacte, així és. Per què? Perquè si només la memoritzen per una prova o per quan li preguntem a la classe, entren en el que s'anomena educació bulímica. És a dir, jo t'omplo de continguts, tu me'ls memoritzes i me'ls vomites a la prova i després te n'oblides. Per tant, al cap d'uns dies gairebé no quedarà res de record de tot el que han estudiat. I això no és el que volem. El que passa és que actualment molts alumnes tenen greus problemes d'atenció. No sé què pensaran els nostres espectadors al respecte, però ens agradaria conèixer la seva opinió i si podeu deixar-ho als comentaris us ho agrairem molt. L'atenció és molt important per l'aprenentatge perquè, com diu Joan Fernández, és la porta d'entrada de l'aprenentatge. És un procés cognitiu estretament relacionat amb les funcions executives que ens permeten orientar-nos cap als estímuls més rellevants, com per exemple les notificacions d'Instagram o les notificacions de WhatsApp. Això ho coneixen molt bé els creadors d'Instagram i TikTok. Doncs sí, exactament. A mi, personalment, em preocupa bastant que un Instagramer o un TikToker capti més l'atenció que els propis docents. O les notificacions del mòbil que activen una resposta per part de la xarxa d'alerta o xarxa atencional de vigilància. En realitat, l'atenció es compon de 3 subsistemes. La xarxa d'alerta, que és la que comentaves tu ara, la xarxa d'orientació i l'atenció executiva. Aquesta última és la que ens interessa activar, veritat? Exacte. L'atenció executiva és la més important a classe. Per què? Perquè ens permet als estudiants focalitzar de forma voluntària la seva atenció, evitant estímuls irrellevants. Com les notificacions del mòbil. Tal qual. Això millora el rendiment en tasques que requereixen un major control cognitiu, com recordar, comprendre i aplicar el que estan aprenent a la classe, que és justament el que treballem mitjançant els quaderns de situacions de primer a sisè que fem a DocuEdu i amb la plataforma digital a partir de tercer. És a dir, que si no es treballen els problemes d'atenció, és com intentar omplir un got amb aigua mentre aquesta s'escapa per un forat al fons.
Tal qual. Per això necessitem estratègies per mantenir la seva atenció i ajudar-los a retenir aquesta informació. Aquí és on el repàs actiu i la repetició espaiada poden ser dues eines molt poderoses. Si us interessen consells o estratègies per centrar l'atenció dels vostres alumnes, no dubteu a comentar-ho a la caixeta dels comentaris. Però entrem ja en matèria. Laura, et sona Ebbinghaus? Em sona Bauhaus i que el lavabo de casa s'ha d'arreglar. Sí, tens raó, però no anava per aquí, no era aquest senyor. Jo a qui em referia és a Hermann Ebbinghaus, que va ser un destacat psicòleg i filòsof alemany que va fer importants contribucions a l'estudi de la memòria i altres processos cognitius. En concret, l'any 1885 va publicar la seva obra sobre la memòria, on va exposar els primers estudis científics sobre la memòria i l'oblit. Va descobrir la famosa corba de l'oblit, que mostra com es perd la informació que memoritzada amb el pas del temps si no l'anem repassant. És a dir, com quan aprenem paraules en anglès memoritzant-les, si no les usem regularment se'ns oblida. Exacte. Tot allò que no apliquis regularment, com per exemple una recepta de cuina o el conduir o l'anar en bicicleta, amb el temps es va oblidant. Però si ho repassem en diferents moments, és més probable que ho recordem a llarg termini. Llavors, en què consisteix la repetició espaiada? La repetició espaiada és una tècnica que implica repassar la informació en intervals creixents de temps. Aquest mètode es basa en la idea que és molt més efectiu repassar la informació just abans que estiguem a punt d'oblidar-la. És com quan es forma un camí al bosc. Cada vegada que el recorrem es fa més clar i més fàcil de seguir. Si deixem passar molt de temps, l'herba el cobrirà i serà més difícil de trobar-lo. Exacte. En espaiar els repassos, reforcem aquest camí neuronal al cervell. Jo crec que els nostres espectadors ja han entès en què consisteix. Ara bé, com ho apliquem a l'aula? Primer expliquem com ho apliquem a Dokuedo, si et sembla bé, perquè s'entengui millor com aplicar-ho després a altres àrees. A Dokuedo introduïm el calder màgic a partir de la missió número 6, de manera que ja s'hagin treballat diferents continguts o sabers i puguem iniciar el repàs espaiat. Exacte. Al final de cada sessió de treball, a partir de la missió 6, l'alumnat veurà com s'activa un calder a la part inferior dreta de la seva plataforma, mostrant activitats de repàs. Aquestes activitats es presenten en un ordre determinat per a cada nen o nena en funció de diferents paràmetres com els errors detectats o el temps que ha passat des de l'última vegada que se li ha presentat activitats amb aquest tipus de saber concret. Exacte. Així, cada alumne tindrà unes activitats diferenciades en funció del seu nivell i del saber que necessita reforçar. Així és. Amb això, el que aconseguim és reforçar les xarxes neuronals associades a aquests sabers perquè amb el temps no es debilitin i per plasticitat neuronal, és a dir, perquè el cervell reutilitzi el cablejat per a altres aspectes que consideri més importants. Perquè recordo una vegada em vas explicar alguna cosa sobre el cervell destrueix connexions o destruïa coses. Sí, és el que es coneix com a poda sinàptica programada. És un procés mitjançant el qual es destrueixen axons i dendrites, que no en sapiguem, els cables i les potetes que connecten les neurones, de les sinapsis neuronals, eliminant connexions excessives per augmentar l'eficiència de les transmissions neuronals. I a quines edats succeeix això? Principalment hi ha dues fases crítiques. La primera està entre l'any i mig i els 2 anys, per facilitar funcions bàsiques com la marxa i el llenguatge. I a partir dels 11-12 anys, fins aproximadament els 25 anys, per permetre el desenvolupament de funcions cognitives més complexes. Recordes la pel·lícula del revés? Doncs en aquesta es veu com les illes que tenia formades la nena, la Riley, que era la protagonista de la història, es van destruint, com la de la pallassada, la broma, la fantasia. Sí. Per això resulta crucial la repetició espaiada per hackejar el cervell i que aquest no destrueixi tot el que ens ha costat tant de treballar al llarg de tota la primària. A mi em va traumatitzar la illa de la pallassada, que es destruís, mare meva. Bé, és a dir que no és culpa nostra com a docents que arribin a l'ESO i no recordin les coses, veritat? Exacte, però sí és cert que si treballem bé el repàs actiu i la repetició espaiada, els seus cervellets no destruiran tantes connexions. Per això nosaltres ja ho incorporem dins dels materials de llengua i de llengua perquè els docents no hagin de preocupar-se d'integrar-ho a l'aula i adaptar-ho a les necessitats de cada nen o cada nena.
Genial! I si els docents que ens estan veient volguessin implementar-ho en altres àrees del currículum, com ho podrien fer? Doncs una possible manera de fer-ho és programar repassos dels sabers o continguts que ja hem treballat amb l'alumnat en intervals molt específics, com per exemple els 7 dies, els 15 dies, al mes i mig. Es tracta d'establir una temporalitat i una disciplina, com per exemple repassar en determinats moments o de determinats tipus de continguts. I així successivament, és a dir, parlem d'un repàs, no de tornar a presentar tots els sabers de nou o perdre temps en fer noves activitats d'aprenentatge. Això a vegades pot portar 10 minuts o 5 minuts, com a molt, abans d'una classe i aporta molt més valor del que costa després haver de tornar a estudiar-ho tot o repetir-ho tota la classe perquè els alumnes no van comprendre i no recorden les coses. Així ens estalviarem moltes situacions, com sempre passa, de l'alumnat dient, o que nosaltres li diem a l'alumnat: recordeu això que vam explicar l'any passat? I estem mirant amb unes caretes com dient, no sé, profe, de què m'estàs parlant, però realment ho vam treballar. Una altra cosa que alguna vegada has comentat en les teves formacions és que també podem incorporar activitats curtes de repàs a l'inici de cada sessió de classe, veritat? Sí, això està molt bé. I també podem utilitzar aplicacions com Anki, de la qual ja vam parlar al vídeo anterior del repàs actiu. Sí, Anki és aquella aplicació que li vas ensenyar a fer servir a la nostra filla quan feia 5è. Exacte, i ara és el que li estic ensenyant al nostre fill Adrià perquè aprengui a estudiar també de manera cada cop més autònoma ara que ha arribat a 5è. El que faig és ensenyar-los a estudiar creant-se uns apunts en format pregunta, resposta i exemples. Agafem el que tinguem per estudiar i li ensenyo a crear-se les seves pròpies targetes d'estudi o flashcards. Això ho podem ensenyar a classe a partir de 5è i 6è i és de molta utilitat perquè farem que cada cop siguin més autònoms per poder estudiar. I a més, Anki permet introduir àudios com els listenings d'anglès. Exacte, i quan la nostra filla, per exemple, havia d'aprendre vocabulari, li proposava gravar-se en àudio ella mateixa amb el propi Anki, pronunciant cada paraula perquè quan les dictessin a classe poder reconèixer tots els sons correctament i saber escriure bé les paraules. I també funciona amb imatges. Recordo que molts estudiants de Medicina utilitzen Anki per estudiar amb imatges l'anatomia. I fins i tot aplicant estratègies com el Palau de la Memòria o Mind Palace, que es va fer molt famosa a la sèrie de Sherlock. Doncs, en aquest cas, si ensenyem als nostres alumnes a estudiar amb aquestes estratègies i a utilitzar Anki, per exemple, que a més és gratuïta en la seva versió web, ajudem a l'alumnat a reforçar el seu aprenentatge i els docents no hem d'anar pendents de preparar tots aquests repassos. Però si no ensenyem a estudiar al nostre alumnat, continuaran oblidant tot el que han après per manca de repàs. Que, per cert, deixarem a la caixeta d'informació un enllaç directament a Anki perquè vosaltres mateixos pugueu veure el fàcil que és d'utilitzar. Anki, patrocina'ns. Aprofito per recordar a tots aquells que ens esteu veient i encara no coneixeu de llengua i de llengua que podeu contactar-nos a través del formulari que trobareu a la nostra pàgina web i us podem explicar de primera mà com funcionen els nostres materials. Jo també aprofito per dir que si els nostres espectadors o els nostres seguidors volen que expliquem amb més detall com crear punts amb el format pregunta, resposta i exemple o com utilitzar Anki a les seves classes, que ens ho facin saber als comentaris. En conclusió, la repetició espaiada és una tècnica recolzada científicament que pot transformar la manera com els nostres estudiants aprenen. Quan l'apliquem, ajudem a enfortir les connexions neuronals i afavorim a la memòria a llarg termini. A més, en ensenyar-los com estudiar de forma regular, estem equipant els nostres alumnes amb eines que els seran molt útils durant tota la seva vida acadèmica i professional. Per cert, si consideres que estàs aprenent amb els nostres vídeos, no oblidis seguir-nos i donar-li al m'agrada a aquest vídeo i visitar també la nostra web, doquaedu.com. També podeu compartir aquest vídeo amb altres docents als quals creieu que els pot ser d'ajuda. Ens trobem en el pròxim vídeo. Ens veiem a l'escola!